Passen 7 minuts, pràcticament 8, de les 3 de la tarda. Encetem la segona hora del Catalunya migdia. Ampar Moliner, bona tarda. Bona tarda. Avui, amb convidats especials. Josep Murgades, bona tarda. Hola, bona tarda. Als estudis de Catalunya Ràdio Barcelona. I a Brussel·les tenim el Josep Maria Terricabres. Senyor Terricabres, bona tarda. Hola, bona tarda. Per què venen avui, Ampar? A veure. Doncs perquè avui us volem explicar una història que molts dels més joves no coneixereu i potser els més grans la recordareu de manera entumida i que té a veure amb la censura en aquesta casa. Ara somriu en Murgades, no sé si en Terricabres també, perquè aquesta és la sintonia també del programa, del programa d'en Vendrell, del que volem parlar avui. Ens expliquen els que hi eren que cada cop que havia de fer una pausa de publicitat deia, i ara farem un cafè, perquè la sintonia diu coffee. És la música d'en Bach. Exactament. Eh? Sí, sí. Hem d'anar l'any 92, als Jocs Olímpics, Kobe, en aquella època es feia aquest programa, a l'orquestra que el dirigia el Jordi Vendrell, que també havia fet programes famosíssims com el Lloro, el Moro, el Mico i un senyor de Puerto Rico, que jo tinc a casa en casset, regal de Quim Monzó. Aquesta música que sentiu és la sintonia. I què va passar amb l'orquestra? Doncs que va ser fulminat. I per què? Perquè els tertulians que tenim avui aquí, van ser crítics amb les detencions en massa de militants independentistes que va ordenar el jutge Garzón perquè no embrutessin els jocs, diríem. L'operació Garzón, que se'n va dir. Potser tots eren molt joves, estaven pendents del Kobe, de la Petra, del Carl Lluís, però en plena democràcia, figura, el jutge Garzón, que era de l'Audiència Espanyola, va ordenar detenir persones relacionades amb l'independentisme per presumpta pertinença a Terra Lliure. Què pretenien? Doncs suposo que tenir uns jocs tranquils, treure d'enmig els dissidents, i aquests ho eren. Detencions i escorcolls van haver-hi a les seus de Moviment de Defensa de la Terra, del Setmanari El Temps. Van detenir periodistes del Punt, del Temps, d'Esquerra Republicana, del Partit Comunista, d'Alternativa Verda. I a aquella gent se li va aplicar la llei antiterrorista. Els van incomunicar i els van torturar, i aquests dies estem llegint el terror del que van viure. Se'ls va fer cas a aquesta gent? No. Se'n van anar a Estrasburg, però aquí no se'ls va fer cas. Hi va haver manifestacions després de que fulminessin el programa davant de Catalunya Ràdio. Va haver-hi moltes cartes al director. Penseu que dos anys després el programa Persones Humanes també va ser fulminat per causa de les burles de la monarquia. La Casa Reial es va queixar i Jordi Pujol es va disculpar. Sembla que aparentment tot ha canviat. Aquestes tortures, aquestes detencions es van fer, com sempre, jo diria, per Espanya, perquè els independentistes no enllardessin el bon nom d'Espanya amb una Barcelona i que havia la Cavaller cantant Amigos para siempre, i per tant potser ningú més. Avui sabem que hi ha hagut una operació a Catalunya també, exactament per la mateixa qüestió, però el documental Les clavegueres de l'Estat, perdoneu que faci un petit pisuerga, no serà vist en cap tele d'àmbit estatal. Ens imaginem que no hi ha censura, potser no és cert, cada mitjà té els seus soldats, se silencia, s'ignora, o si cal es transforma el que no convé que se sàpiga. He estat preguntant a amics què en recorden de l'època, del programa i del que va passar. Molts m'han dit que aquella inèrcia eufòrica va entumir les detencions com un glaçó que no sàpiga si és fred o és calent. Doncs que no ens torni a passar, jo diria. Que no resulti que només ens podem indignar d'allò que els preceptors ens diuen que ens hem d'indignar. Que no resulti que només ens podem indignar de les causes etèries i llunyanes. La pobresa en general, la política en general, els poders en general. Perquè si per la causa que sigui no cal que ens arremenguem ni que ens enfanguem, vol dir que és massa llunyana i massa etèria i, per tant, massa còmoda. Doncs avui recordem el que va passar el 10 de juliol del 1992. Del programa que es feia a aquesta mateixa hora, és a dir, a aquesta hora, fa 25 anys, sonava aquesta música i el Jordi Vendrell moderava una tertúlia en la qual hi havia el Modest Prats, hi havia el Josep Murgades i el Josep Maria Terricabres. Primer, per als que són més joves i que no sabessin de què estem parlant, què era l'orquestra? Quin tipus de programa era l'orquestra, Josep Maria? A veure, l'orquestra era una tertúlia que dirigia el Jordi Vendrell, que s'emetia cada dia de dilluns a divendres de 3 a 4. Mm? Bé, primera, ara, de dilluns a dijous, el programa era enregistrat prèviament de 1 a 2 i, per tant, a més, en diferit. Però els divendres, que era el dia que hi havia la desconnexió, és a dir, el Modest Prats a Girona, sí, el Vidal a Lleida, jo a Tarragona i el Jordi Vendrell aquí a Barcelona,
era l'únic dia, els divendres, en què era, a més, en rigorós directe, els divendres, oi? I aleshores, doncs, cada setmana ens tornàvem, ara, doncs, aquesta setmana portes tu un invitat, ara tu l'altre, i tot just aquell 10 de juliol del 92 li tocava el Modest Prats, i el Modest Prats va tenir el bon encert de portar d'invitat tot just aquell dia en Josep Maria Terricabres. Oi, Terri? Sí, noi, sí, noi. Jo la veritat és que no sabia que tindria aquella transcendència, aquell programa. Oh, ningú no ho sabia. No sabia ningú. Però va ser, a més, un programa en què recordaràs que en Vidal Vidal no hi va participar, no sí, sé per què. Sí, no sé per què. No, no, i a més, és curiós perquè, a veure, de tots, l'únic que tenia una militància activa en l'únic partit que llavors es proclamava independentista era el Vidal Vidal, el Vidal que era d'Esquerra Republicana de Catalunya. Els altres jo diria que no sé, això de la independència ens miràvem com una de tantes opcions possibles, però no, jo no, jo m'ho mirava com l'única opció possible per ser independent com ara. Per tant, vosaltres aneu a un programa a fer tertúlia, que havíeu escoltat el programa, per tant, sabíeu que era un programa en què es podia parlar de tot, és a dir, allò, sí, hi havia llibertat absoluta, no hi havia unes pautes marcades prèviament, no se us passava un guió, no se us deia compte, no traspasseu aquesta línia vermella. El Jordi Vendrell s'ho sabia portar molt bé, i alhora també, a veure, hem de tenir en compte que aquesta llibertat feia, en certa manera, de coartada, doncs, el partit del govern enfront de l'oposició, perquè, oh, que si la censura, o que si polític... Oh, no, escolti, allà hi ha un programa que és la de Tortí del Vendrell, líder en audiència, en què es barra lliure. I això li servia de coartada, el partit llavors en el poder, i anava molt bé, i en fi... Tenia molta audiència i feia poc que havíeu fet els 1.000 programes. A veure, sí, això també és una altra història a comentar. Terri Cabres, tu te'n recordes que el 17 de juny del 92, tres setmanes abans, l'emissora ens va convidar a un dinar, tots els que participàvem a l'orquestra d'en Vendrell, a un restaurant que hi havia llavors que es deia Sí Senyor. Ens va convidar a l'emissora a tots els que participàvem a la tertúlia. Ens van regalar una ploma estilogràfica per cap. Eren nosaltres temps. Sí. I vam brindar pel programa número 1.000 de l'orquestra, que l'acabàvem de fer, i aleshores ja desitjant-nos d'arribar al 2.000, al programa número 2.000. I al cap de tres setmanes, ves per on, van decapitar el programa. Que no us van dir res, vosaltres. A veure, a mi no. Com a mínim els tertulians. A mi no, perquè jo el divendres següent, que era el 17 de juliol, quan s'acabava ja la programació per entrar en la d'estiu, doncs ningú no havia dit res, agafo el cotxe, me'n vaig de Reus a Tarragona, arribo a l'emissora, em poso a l'estudi, i caram, el tècnic, no donen entrada, i al cap d'una estona va dir, xec, doncs avui això no funciona, i hi havia com una musiqueta, i no em van dir que no calia que ja, que em desplacés precisament a Tarragona. No només no us van comunicar que el programa es deixava de fer, sinó que ni tan sols et van dir que el divendres següent no calia que vinguessis. Exacte, no em van dir res, i no sé els altres tertulians com va anar, però va ser una decapitada en sec, eh? I a més, a veure, també hi ha una cosa, espero que el Terri Cabres estigui d'acord amb mi, però és que en un règim d'economia capitalista, allò que té més importància és l'economia, que en aquest cas vol dir la màxima audiència. Era un programa líder en audiència. Bé, doncs van sacrificar la rendibilitat econòmica i de màxima audiència a canvi de què? De la ideologia. Una ideologia que s'havia sentit dolguda perquè havíem denunciat les detencions indiscriminades de gent independentista. I això els va doldre tant i es van sentir tan ofesos que van decidir sacrificar la llei del guany, en aquest cas de la màxima audiència, a canvi de mantenir-se en els seus fidels principis de no cal dir quina mena del tot totalitaris. Sí, sí. Jo, si em permeteu, fa molt temps que penso que Espanya és molt menys fort del que ells volen i diuen, diríem, oi? I s'espanten de seguida, Són una mica allò que en anglès se'n diu brittle, Brittle, és trencadís, Espanya és trencadís. Perquè abans dels Jocs Olímpics, bastant abans, ja hi havia hagut algunes campanyes de reivindicació de la llengua catalana, de la nació catalana. Tot això es barava en el poder, a un poder enorme, com era l'espanyol, i és l'espanyol, i l'esbarava molt. I, per tant, es van decidir, em sembla, d'una forma clara, a fer una campanya allò dura, duríssima, contra aquells que poguessin posar algun tipus de problemes. Si no recordo malament, a veure si vosaltres ho recordareu millor, es havia fet un assaig general de l'obertura dels Jocs Olímpics, ho dic bé, això. Va ser, I en aquell assaig general hi havia una xiulada... Sí, el rei. A qui havia de ser el rei, amb el que havia de ser el rei, a l'assaig general, oi?
Sí, tot això va esbarar moltíssim, eh? I van dir, ui, tot això s'ha d'acabar, i per tant van fer una ràtzia, una autèntica ràtzia. Les primeres detencions van ser de més de 60, eh? És a dir, poca broma. Després van reduir el nombre, però els van tenir incomunicats en aquest absolut estat d'excepció que representava aquella llei en què et permetia, diríem, estar sota control policial, sense control del jutge, durant 5 dies. La cosa era absolutament terrible. Sí. Ara explicarem què és el que va passar en aquells dies, però centrant-nos en el programa, la situació física és la que explicava el Morgades. Jordi Vendrell a Barcelona, Morgades als estudis de Catalunya Ràdio Tarragona, i a Girona, junts, Terry Cabres i Modest Prats, que era el convidat que havia portat el Terry Cabres. I t'he llegit, Terry, que en els minuts previs a entrar en antena, tu i el Modest Prats parleu de què és el que està passant amb l'independentisme i diguem-ne que entreu en antena, si em permets l'expressió, calents amb el tema, i que, per tant, ja entreu allò a dojo, no? A sac. Sí, sí, la veritat és que no havíem tingut ocasió de parlar abans, eh? Si no recordo malament, després s'ha exposat d'una altra manera, però si no recordo malament, jo havia arribat una mica abans a l'estudi, però això te li fa. Arriba Modest Prats i ens mirem i ens diem, bé, què hem de fer? Oh, doncs en parlarem. Ja està, en parlarem. No havíem pogut parlar tampoc amb en Pep, oi? No havíem pogut parlar amb en Jordi Vendrell, però com ells sempre també es veu que estaven en el mateix, en la mateixa ona, diríem, no? Perquè era una cosa d'actualitat. Aquell mateix matí, si no m'erro, per primera vegada, el president Pujol, des de Perpinyà, s'hi havia referit. No era suau, però s'hi havia referit, perquè fins aleshores el silenci institucional era greu i feixuc. I per tant nosaltres vam simplement dir el que pensàvem, sí, sí. No, amb tota franquesa i sense cap embut. No, i en començar ells, i aleshores el Vendrell em passat la paraula a mi i diu, bueno, a Tarragona deu haver Pep Morgades, i jo vaig dir, sí, a mi encara no m'han detingut. Vaig fer aquesta broma. Sí, eh? Sí. I aleshores també, això parlant de l'esverada, va haver-hi una cosa que els va esverar molt perquè ens va arribar encabat, i és la següent, i és que feia, si això era el 10 de juliol, devia fer potser 10-12 dies, i això ho vaig voler comentar-li molt Modest, que havia estat fora aquells finals de juny, que un diputat al Parlament Català pel PSOE local, això que alguns en diuen el PSC, que era un tal Javier Soto Cortés, havia dit i havia fet unes declaracions segons les quals la política lingüística de la Generalitat era la mateixa que la d'en Franco, però al revés. Això va dir aquest tipus. Gran alegria de no cal dir quina mena de gent. I aleshores això ho vaig voler denunciar. Que poguessin frivolitzar i que poguessin convertir les víctimes en botxins a través d'un tipus diputat, sí. etc. Això sembla ser que va irritar molt doncs, els senyors d'aquest partit, el PSOE local. I després també doncs, ho van tenir en compte perquè ves que anàvem a ficar amb el que deia aquest seu diputat tan clarivident d'equiparar la política lingüística de la Generalitat amb la d'en Franco, solo que al revés. Cosa que s'ha de repetir després, eh? Aquest és un... Oh, tant. És un argument recurrent. I tant, no ha passat el temps. Igual d'idiota un moment o l'altre, sí. En el moment en què vosaltres esteu participant al programa, esteu dient aquestes coses, esteu explicant el que està passant amb l'independentisme, en què em sembla que utilitzes... No sé si és la primera vegada que s'utilitza la paraula societa en un... Sí, que en aquell moment no era d'ús comú. No. Éreu conscients que estàveu dient algunes coses molt grosses o vosaltres pensàveu que era el mateix que havíeu dit en els últims programes i que, per tant, res no feia preveure que passaria el que al final va passar? A veure, no sé, Territo, com ho ve... Jo no vaig tenir consciència de dir res. Era un programa... una tertúlia de barra lliure. En els últims programes no s'havia pogut dir perquè no havia passat. És a dir, el programa era nou, diríem, pels fets que havien passat. Exacte. Però el to de llibertat, de franquesa, sí. D'esperit democràtic, de crítica, era el mateix de sempre. Exacte. Jo mai vaig tenir la idea de que allò podia ser tan transcendental, diríem, i tan important. Em semblava que era elemental. Què vau dir? Denunciar uns fets. Jo també vaig dir una altra cosa, que sembla ser que els va irritar molt. I és que vaig dir que l'editorial del País del dia anterior... Dic, és un editorial digne del Völkische Beobachter. Esclar, el Vendrell va dir, ei, això què vol dir? I aleshores vaig postilar. El Völkische Beobachter era el diari del Partit Nacional Socialista Alemany. Sí, I vaig dir això popular. Perquè era un editorial de partit
el del País del dia abans. No un editorial d'un mitjà de comunicació, sinó un editorial dictat des del Sanedrí d'un partit que era el PSOE, demanant mà dura contra l'independentisme. Que em sembla que tenia un títol com ara una medida necessària, sí, o un títol així. Però és que encara que haguessin detingut gent d'un altre color polític, com que eren detencions indiscriminades, causes, com que no s'hi valia entrar a la redacció del Temps a sac sense ordre d'escorcoll, nosaltres d'una altra manera ho hauríem denunciat. Absolutament. Absolutament. És que estem parlant de la llei antiterrorista, que és una llei, això, que com estàveu dient ara, permet tenir una persona incomunicada durant 5 dies, em sembla. Sí, llavors eren 5 dies. Després penso que encara ho van ampliar, això que no tenien prou per atunyir la gent. Sí. Estan arribant tot de reaccions dels oients a través del Twitter del Cat Migdia. Recordeu que estem recordant aquell últim programa de l'orquestra, el 10 de juliol del 92, avui fa exactament 25 anys, amb dos dels tertulians d'aquell dia. El Jordi Vendrell i el Modest Prats, òbviament, no poden ser amb nosaltres, perquè ja no hi són entre nosaltres, però sí el Josep Murgades i el Josep Maria Terricabres, que eren dos dels convidats aquell dia. El Gerard, per exemple, diu: es pot tornar a emetre el programa? Seria un exercici de memòria històrica fantàstica. El programa ara mateix el teniu penjat a la pàgina web de Catalunya Ràdio, catradio.cat. Bé, de fet, teniu un tros del programa, perquè no hi és tot sencer. És que aquest programa, fins i tot, no apareix en els arxius de Catalunya Ràdio. Però aquest sol. Aquest sol. Els altres sí. A veure, sí. Tot s'ha de dir. L'arxiu de Catalunya Ràdio de l'any 92 no és com el d'ara. No està tot informatitzat i, per tant, hi ha cintes d'aquelles bobines grosses i ja no hi són tots els programes, però sí que hi ha programes suetos. Perquè no es gravava tot. No. I si es gravava, moltes vegades es reutilitzava la mateixa cinta per després tornar-hi a gravar a sobre. Però aquest... Però alguna cosa es devia gravar, suposo. No ho dic perquè l'amic Quim Monzó es veu que l'altre dia va comentar... És el que volia dir. Nosaltres No es feien gravacions, però algunes se'n devia fer, perquè jo recordo que a Girona, cada vegada que jo intervenia, sortia amb un casset amb la gravació del programa. El Quim té cassets, i jo tinc lloros micos amb casset que ell m'ha regalat, però clar, personals. Sí, jo sé d'oients particulars que tot just aquell dia el van enregistrar de manera casual, sense... Un oient el que va permetre fa uns anys recuperar 36 minuts del programa, és a dir, no hi és sencer. Si algú el té sencer, ens el podria fer arribar, perquè Catalunya Ràdio no té còpia d'aquella hora sencera. És a dir, suposo que els que manaven en aquella època a l'emissora van preferir fer-lo desaparèixer i ara no s'ha pogut recuperar tret d'aquests 36 minuts que avui, insisteixo, estan penjats a www.catradio.cat i allà podeu sentir 36 minuts del programa d'aquell dia. I algun fragmentet no en podem posar durant el programa? Sí, i tant. Jo la veritat és que no l'he tornat a sentir, però quan arribi a casa miraré d'escoltar-lo per sentir el to. Perquè, Pep, no et fa molta impressió que faci 25 anys? Jo trobo tremendo. Sembla mentida. Que tot fa 25 anys. A veure, fa 25 anys... I tu i jo tan joves com sempre. Mare de Déu. I jo tan joves com sempre, diu. Heu de venir a tertuliar ja més aquí al Catalunya Migdia. Que després hem de parlar d'una cosa que és molt divertida. Que el que li va passar a en Vendrell, després d'això, és que una cosa una mica divertida és que el van suspendre de feina, però no de sou, que li devia agradar. A veure, ell era un paio molt sa. Ell anava cobrant. Anava cobrant molt sa. Sí, hi havia una veta a narco i s'ho va prendre doncs, pel sentit positiu. Sí. I aleshores va dir, fantàstic, un any cobrant sense haver de pencar. I entre d'altres coses, se li va acudir d'anar a fer el Camino de Santiago. I a mi em va demanar que l'entrenés, perquè ell no estava acostumat a fer excursions i jo sí, i vam fer una excursió plegats per entrenar-li jo i ensenyar-li, no sé, què es fa quan un es marca 20-25 quilòmetres de ruta diària a peu. Gràcies a la censura, a la suspensió de feina, però no de sou, se'n van a fer el Camino de Santiago. No, jo recordo que nosaltres, i molts oients, evidentment, per les protestes que hi va, li vam proposar de fer alguna acció en contra d'això, i ell sempre va dir que no. Home, no, clar, no, estava content. No s'ha de fer res, les coses són com són, ja està bé, hem fet el que havíem de fer, deixeu-ho. I fins i tot, en algun moment em va semblar com, fins i tot una mica molest que insistís en dir s'ha de fer alguna cosa. No, ell no va voler. Ara és obvi que el van marginar totalment. A través del Twitter del programa, l'Ester Pujol, col·laborador del programa, diu que Catalunya Migdia estan recordant la censura contra l'orquestra el 1992 en pro de la Pax Olímpica, que es van torturar molts independentistes, 25 anys. En Gerard ja hem dit que demana si es pot tornar a emetre el programa, ja li hem explicat que ara mateix el té a catradio.cat, ja el tenim. Un oient que es fa dir Remigio Baradigne diu: admiro Terricabres i el professor Murgades, el recordo fent una conferència a la UDL com a rockstar amb un speech de l'actual rector.
És a dir, que el tenen present. El Josep diu, amics Terri i Morgades, menys mal que se'n recordaran. Van fer una manifestació davant de l'emissora. Sí, sí. I els Lluïsos de Gràcia, sí, diu, sí, també, sí, el Josep, sí, que va haver-hi una manifestació. I moltes cartes del director també, no, van haver-hi. I a Girona, la Fontana d'Or, el desembre d'aquell any, van fer també una mena d'acte, que va venir-hi el Vicent Partal. Sí, però abans... Perquè en Vendrell va fer un programa amb Vicent Bartal després. Després, però a les tantes de la matinada... Sí, sí, sí. Però abans, Pep, el mateix 10 de juliol, que era un divendres, sí, aquella tarda ja havia convocat un programa, és a dir, un programa, un acte, a la Casa de Cultura de Girona. Ah, yeah. I el vam fer, jo i era un dels que hi havia de participar, yeah, i va ser un ple de gom a gom, yeah, va ser molt espectacular... amb franquesa, amb grups i amb gent, de Girona, de diferents grups polítics. I, per tant, si alguns ens van fer censura, molts que eren d'aquests grups no ens la feien absolut, sinó que estaven penosos, ho trobaven horrorós i en protestaven. I allà va començar una sèrie ja d'actes i de manifestacions en contra del que s'havia fet, sí. Mm-hmm. El David Ramon diu, magnífic exercici de memòria i de reparació. Jo era oient de l'orquestra i em vaig indignar. La Sabianera diu, emocionada recordant en Vendrell, que em va acompanyar tants anys a aquesta hora. Fantàstic programa el que feia. La Norma diu, jo me'n recordo bé de l'orquestra de Catalunya Ràdio i de la indignació d'aquells dies. I de què és la indignació als 20 anys? Són 25, eh? El Jordi diu, jo encara he de tenir per casa la cinta de caset amb la gravació d'aquell Ostres, programa. Doncs, és a dir, que si volem, el té sencer, aquesta favor. Gravació ens interessa, perquè no la tenim, sí, sí, sencera. Per aquells que no el sentissin, com sonava l'orquestra? Bé. Doncs bé, recordem que és un dia en què s'havien detingut suposats membres de Terra Lliure, periodistes del diari El Punt, del setmanari El Temps, membres de l'MDT, del Moviment de Defensa de la Terra, dels comitès de solidaritat amb els patriotes catalans, d'Esquerra Republicana, del Partit Comunista de Catalunya. En total, 45 detinguts, 39 a Catalunya i 6 al País Valencià. I en el moment del programa hi havia 32 detinguts. D'aquests 39, 32 ja en aquella hora. I Jordi Vendrell estava indignat aquell dia. Hi ha 32 compatriotes passant-les malament en aquests moments per la punyetera cara. Exacte. Vull dir, clar, això... Exacte. I que són culpables abans, en fi, d'altra cosa. Ideologia. En lloc de ser innocents abans que, sí, que es demostri la seva presumpta culpabilitat, si és que n'hi ha algun, doncs, que... Sí. Home, que l'Oriol Malló me'l tinguin tancat és fort. En Oriol Malló llavors era coordinador de la secció de Cultura del Temps. Detencions o neteja, segons denunciava avui fa 25 anys Josep Maria Terricabres. Hi ha una tendència general de poca sensibilitat democràtica que fa que no siguin només els independentistes catalans. Fixeu-vos bé en què passa amb els insubmissos. Sí, fixeu-vos què passa amb tots els col·lectius de negres africans o d'àrabs. Què passa? Sí, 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 sí. Fraga. I fins i tot què passa amb les pobres prostitutes. Exacte, de Barcelona, que les amaguen. I és erroni dir que són accions indiscriminades. No, no. Discriminades. Oh, i tant. Què carai, indiscriminades? Ja t'he parlat d'un llistat. Si no, podrien agafar algun feixista de Falange, encara. Ex-feixista de Falange. Que hi ha molts, eh? Que bo. Que bo, no? Sí, entre d'altres, home, hi havia el camarada Juan Antonio Samaranch, allà tanyant el bacallà, rebenant les cireres... Has dit en camarada entre cometes, ho he vist. Sí, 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 en cursiva. És que en Rona entre cometes, Samaranch, aquest xicot. Sí, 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 sap fer-ho molt bé. Sí, sí, sí. Abans, quan ha dit la C de PSC, també l'ha fet entre cometes. Sí, home, s'ho pronuncien així, ells, no? Sí. Sentint la sintonia de l'Orquestra de Catalunya Ràdio ha estat un retorn a quan les tardes a casa començaven amb aquell programa, diu el Jordi Marc. L'Eduard Boada diu, jo era jovenet però us escoltava, un oasi de llibertat, de bon humor i de saviesa. On són convidats mai, diu l'Oriol Espona, no esteu convidats mai en cap tertúlia, com si no existíssiu, us diu. Això hem d'arreglar. El Jordi diu que es pensa que el té sencer, que el buscarà, per tant ens interessa. Hem sentit alguns fragments d'aquest programa, insisteixo, a catradio.cat, teniu allà, d'una banda, aquests 36 minuts, es penjarà també aquesta tertúlia que fem, i després, per exemple, també l'entrevista que el Ricard Ostrell va fer l'altre dia al suplement a una de les persones que va patir aquelles empresonaments, aquelles tortures. Sí, a més ell ho diu amb totes, sí, sí, les lletres. Per tant, allà teniu tot el material al voltant per contextualitzar el que va passar en aquell programa avui fa exactament 25 anys. Passa un minut de dos quarts, hem sentit els senyals horaris, fem una pausa per la publicitat i de seguida continuem parlant amb el Josep Morgades, amb el Josep Maria Terricabres, amb l'Empar Moliner, del que va passar avui fa 25 anys i de si allò encara és vigent avui o si es podia donar un fet com aquest.
4 minuts de 3:45 de la tarda. Som al Catalunya Migdia recordant el que va passar avui fa 25 anys en aquesta mateixa casa, a Catalunya Ràdio. Últim programa de l'orquestra. Una tertúlia conduïda pel Jordi Vendrell, que aquell dia tenia com a convidats el Modest Prats, el Josep Morgades i el Josep Maria Terricabres, que van parlar de com s'estaven detenint i torturant a independentistes just abans dels Jocs Olímpics de Barcelona 92 per, entre cometes, treure'ls de la circulació. En aquell programa es van dir coses com, per exemple, també aquesta que deia el Josep Morgades. Feia paral·lelisme amb el que estava passant en aquell moment a Barcelona amb el que es passava a l'Alemanya nazi. Jo no he tingut temps de comprovar-ho documentalment, però estic convençut que els nazis, el juliol del 36, per preparar els Jocs Olímpics a Berlín, també van fer una netejada, en es oibon, de tota mena, això, vull dir, de rojos, jueus, meuques, etc. També va parlar que sense embuts dels societats, com dèiem. I va anar per tots. Vull dir que qui hagi estat apuntat amb alguna llista, els recomano des d'aquí que vagin a dormir a casa d'un amic. Sí, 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 el vindran a buscar. Me cal dir una cosa, i és que l'estat franquista, per fer una cosa així, li va caldre una dictadura. I en canvi ara els societats són capaços de fer-ho en democràcia. Això té mèrit per part dels societats. I a més els això, periodistes que hi havia això, entre tota la gent detinguda, eh? Exacte. Això també és molt simptomàtic. És una recuada, Anna, en el túnel del temps. No sé si teniu constància o no, però l'orquestra va ser eliminada a instàncies d'un membre del Consell de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió proposat pel PSC, això sí, amb el vistiplau dels consellers que hi havia nomenats per Convergència i Unió. És a dir que això d'associades també va fer molt de mal. Jo estic segur que sí. Sí. Sempre he pensat que va tenir molta gràcia en Pep, com sempre, però que com que no s'acostumaven a dir aquestes coses així en públic o per la ràdio, que això els va ofendre, terriblement. I suposo que el membre del Consell d'Administració per part socialista devia ser en Jordi García Soler. Ho dic perquè és un nom també a tenir en compte. Sí, sí. No, ara, jo també, a propòsit de la parauleta aquesta, jo no hi veig una connotació insultant. És un col·loquialisme. Sí. De la mateixa manera que, a veure, n'hi ha que pel simple fet de col·laborar amb mitjans catalans ens hem de sentir dir que si som nacionalistes. Té un to pejoratiu suau. És com dir, en lloc de dir els separats en lloc dels separatistes. Té un to pejoratiu suau que després molts socialistes van adoptar, i per fer broma, hi havia molts socialistes, jo encara en conec, que diuen, som els societes. És un to... Però en aquell moment poder sonava més malament. Sí. Pot ser. Però nosaltres també durant molt temps ens han dit polacs, per tant, no sé... Sí, nosaltres ens diuen polacos, si ens hem de riure la gràcia. Sí. Bé, però aquest col·loquialisme, Terri, tu saps perfectament, en alemany, els de la CDU-CSU, els socialisten, els diuen sozis. I tant, i tant. Sozis és un col·loquialisme alemany, això que aquí en diem societat. I no passa res. És que la abreviatura és part de l'ésser humà. Si podem abreviar, abreviem. I tant. Tenim més extractes d'aquell programa, perquè veu carregar contra tot i contra tothom. Veu denunciar, per exemple, la manipulació televisiva que s'estava amagant, la presència policial i les senyeres al pas de la torxa per Catalunya. I veu ser sagnants amb un editorial que en aquells dies havia fet el diari El País. Una de les coses més indignants que jo llegit a l'editorial deia del País. Oh, i tant, tu. Era digne del Frau Kishenbeo Pacte. Sap alemany, òrgan periodístic del Partit Nacional Socialista Alemany. No, però és que ho barrejava tot amb tot. Aquella malícia. Sí, clar. Tot era clar que això havia d'anar així. A propòsit d'això, també, a veure, aquells dies, jo no m'he pres la molestia ara de documentar-ho, però no costaria gaire, també el mateix diari del PSOE, El País, hi havia un article del Josep Maria Sala, que aleshores era un capitós del Partit Socialista d'aquí, oi? En el qual parlava literalment de los batasunos de la orquestra. És a dir, ens equiparava a nosaltres, tertuliaires, amb, bé, la gent de Batasuna, cosa del tot improcedent. Perquè podíem tenir-hi unes certes simpaties, però no podíem pas ni de molt ser equiparats, i més en aquell context encara de violència desfermada per part dels il·luminats sanguinaris de l'ETA i dels que els feien la gara a gara. Doncs va anar, i aquest tipus, el José María Sala, o Josep Maria Sala, va dir, parlava de los batasunos de l'orquestra, i això està publicat al País d'un dia d'aquells. Sí. És a dir, vaja, ens equiparava talment, en fi, a això, que ens atorguessin el mateix tracte que en aquella època gloriosa del PSOE atorgaven els GAL, aquí i els GAL anaven a llescar. Clar, la qüestió és que aquest article, aquest editorial, com tu has dit, parlava d'un
unes detencions necessàries. És a dir, deia que era necessari haver aplicat la llei antiterrorista. Que vosaltres qüestionéssiu això, que va ser molt greu, els devia enfadar molt. Clar. Aquesta qüestió. Sí, clar, perquè vol dir que no estàvem d'acord que fos necessari, senzillament. Clar, no, clar. És que, a més, en el que es publicava aquells dies apareixien noms que en són molt familiars encara avui dia, per exemple, aquest. No, i era un senyor, era un senyor amb prestigi. Sí, sí, sí. Un moment, el que demostra... Que des de Madrid les no es veuen. Que des d'allà no s'entén res de res. Quan diu que obeia ordres, parlàveu del jutge Garzón, que és un personatge que té un paper capdalt en el que va passar en aquells dies abans dels Jocs Olímpics, no? Sí. A veure, també això, ara jo ho reporto només com a rumor, que és com me va arribar. Però si em va arribar a mi vol dir que hauria arribat molta més gent. Sembla ser que en el marc d'aquesta operació, al Garzón li havia passat pel cap d'entrar també a sac, com havien entrat a la reducció del temps, entrar també a sac a la seu d'Òmnium Cultural. I que aleshores qui era el delegat del govern espanyol aquí a Catalunya, també un socialista, el Martí Jusmet, li ho va treure del cap in extremis, perquè va dir, si fas entrar la policia a la seu d'Òmnium Cultural, que aleshores era allà al carrer de Montcada, al Palau del Masses, aleshores sí que hi haurà un cacau de mil dimonis aquí i no saps com te pot petar el trol els dits. I això l'hauria d'haver retingut. Repeteixo, això és un rumor, però jo en aquell context el crec un rumor, si més no, versemblant. No, més no ho sé. I potser d'altra gent a qui els hauria arribat aquest mateix rumor podrien confirmar-ho o desmentir-ho, no? Però tenia la intenció, aquest tipus, el Garzón, d'anar i engegar allà la Gristapo gairebé a sac a la seu d'Òmnium Cultural. Ara també, sí, però... per poc que poguessin, també ho farien alguns, d'entrar a la seu de l'Òmnium Cultural o de l'ANC. Però és que, Pep, el rumor és absolutament plausible veient el que realment va fer. No per rumor, no, sinó que va fer. És a dir, la gent que va fer detenir, com els va tractar, com va mirar cap a una altra banda quan li van denunciar les tortures, que no en va examinar ni una, aquest jutge tan gloriós i tan pur, no? I que resulta que acusen uns determinats membres de la policia d'haver-los torturat i ell no en fa cap cas. És per això que l'estat espanyol va ser condemnat després, oi, pel Tribunal de Justícia Europeu, etc. Per tant, és clar, és que és plausible, que volgués fer això amb Òmnium. Sí. És que, quan, si voleu sentir l'entrevista de l'Ostrell, no us la perdeu, però per fer-vos en un resum, estem parlant de persones que van ser tingudes dretes durant hores i hores, que se'ls va posar bosses al cap, que se'ls va fer sentir la veu dels éssers estimats perquè es pensessin que també els torturaven, fins que van cantar no se sap què. Per cert, el Quico Sallés, company de La Vanguardia, també ens diu que en Collboni, quan va ser cap de campanya, va utilitzar el terme societes per la campanya de Montilla l'any 2011. Fins i tot la web es deia societes.cat. És a dir, que entre el 92 i el 2011, aquest terme, que en aquell moment del 92 va ser trencador i que va generar tot això, el 2011 ja s'havia normalitzat. Fins i tot que vigili, que no el facin fora, pobre noi. Però no el faran fora perquè en queden pocs i, per tant, tampoc es tracta de prescindir de més actius. Escolteu, traslladem-nos a avui dia. Es podria fer un programa com aquell, com l'orquestra? I si es fes un programa com aquell, podia passar una cosa com la que va passar l'any 92? O això ara mateix és impensable? O no estem tan lluny de l'ambient i la situació que hi havia en aquell 92? Estàs dient que el nostre Saúl Gordillo ens podria agafar i tancar? Els estic preguntant. No ho estic dient, estic preguntant perquè ho diguin ells. A veure, jo només diria una cosa, Terry, a més apuntaré en aquest sentit una sola cosa. Esclar, vull dir, aquí no som profetes, no fa gens de bo de predir res, però, a veure, a hores d'ara, si més no, som més Europa, som més món que no aleshores. I això juga a favor de la causa de la democràcia, que la gent es pugui expressar, que la gent pugui anar amb un referèndum, que la gent doncs tingui un marge de maniobra que no teníem llavors, perquè és clar, llavors encara en bona mesura se'ns havia de situar dins el mapa. Com ho veus tu això, Terry? Sí, absolutament. Ara, agafant el fons de la qüestió, és dient, la cosa no es pot repetir senzillament perquè ser independentista ja no és un delicte i perquè, bueno, fins i tot el jutge Garzón ja no actua. És a dir, això no es pot repetir. Però, en canvi, la condemna de la llibertat d'expressió continua present. Continua present. El fet que la presidenta del Parlament pugui ser portada, una presidenta en exercici d'un Parlament legítimament constituït,
pugui ser portada davant d'un tribunal. Ja no dic també un expresident o exconsellers, eh? Però una presidenta en exercici pugui ser portada perquè ha fet el que ha fet, home, que és donar veu a la cambra en tot i per tot, perquè són gent triada pel poble, això em sembla fortíssim. Però és que aquí s'ha produït, a mi em sembla que a Espanya s'ha produït un canvi extremadament interessant. Alguns potser recordareu, però heu de tenir edat, eh? Perquè si no, això ja fa molt temps que no es diu. Abans es deia, usant aquella frase cèlebre, oi? No estic d'acord amb tu, però donaria el que fos perquè ho puguis dir. Això es deia, jo ho he sentit per gent de la transició, oi? Ara ja no ho diuen. Ara hi ha una nova versió, per això em sembla a mi. No diuen no estic d'acord amb tu, sinó que diuen com que tu no estàs d'acord amb mi, canya. Ara funciona així, això. Canya, perquè tu no estàs d'acord amb mi, fill meu. I doncs què estàs fent, oi? I, per tant, en aquest sentit, transposat tot, veient que les coses van millor en alguns punts, oi? Que no pas fa 25 anys, perquè ja seria gros que no hi anessin, però, malgrat tot, hi ha punts fonamentals en què no s'ha entès encara de què va això de la democràcia. Eh? Jo quan ho explico, de veritat, eh? Quan aquí al Parlament explico algunes coses que estan passant a Espanya, la gent em diu, a veure, no t'he entès, no t'has explicat bé. Dic, no, sí, i tant que m'has entès. El que passa és que no ho entén ningú, diríem. És que és terrible. És que com pot ser que passin aquestes coses? Terri Cabra, s'escandalitzen tant? S'escandalitzen, de veritat? Sí, home, un suec s'escandalitza quan sent això, eh? No fumem ara, eh? I un belga també, eh? I tant. Això no vol dir després que ells puguin estar d'acord amb la meva posició política. Això és una altra història, només faltaria. Cadascú té la posició política que li agrada, però que més del 90% de la cambra, som 751, estan absolutament d'acord amb què puguem votar. I ara fa molta gràcia, a més, perquè me'ls trobo i diuen, votareu, l'1 d'octubre, els importa un pito si és unilateral, si és bilateral, si és trilateral, multilateral, aquests problemes que tenim nosaltres, que ens fotem uns problemes, també els catalans, que déu-n'hi-do, eh? I els diuen, votareu així l'1 d'octubre, que bé, ja està. Perquè ho troben normal, votar. El que passa és que des de la banda espanyola duen una sacralització de la llei, de la Constitució, comparable a la que havien dut durant el franquisme del Foro de los Españoles, de sacralització. Però fixa't, era una Constitució que ells no volien, eh? Ja, els que ara la defensen. Però ara s'hi aferren, a veure, la sacralitzen. I aleshores sempre he fet una d'aquestes analogies impertinents, però és que, a veure, a sacralitzar la llei, els nazis no van fer res d'il·legal. Es van carregar 6 milions de persones en nom de la llei. Eren d'una escrupulositat legal extraordinària, els nazis. Feien les lleis i a partir d'aquí doncs les aplicaven a la seva manera, però tot era dins els límits de la llei nazi. Aleshores, és clar, tant d'invocar la Constitució, la llei i la legalitat, home, però és que en un moment donat pot ser que hi hagi doncs part de la població o tota una població que estigui en contra d'aquesta llei. Per tant, el que cal fer és canviar la llei i no liquidar el poble, com deia Bertolt Brecht en aquell poema, oi? Tu sempre ho formules un pèl més fort que jo i fas molt ben fet, però és que jo també recordo, i tu recordes, com en temps d'en Franco es parlava de l'Estado de Derecho. Oi tant! Es parlava de l'Estado de Derecho. I és que ho era, un Estado de Derecho. De derecho infame, de derecho horrible, però de derecho, esclar, perquè les cortes espanyoles amb bisbes i amb guàrdies civils i amb no sé qui més a dintre feien lleis. És clar. Tot era legal. Fixa't tu que ara vosaltres parlàveu en aquest programa dels insumisos, que això els més joves tampoc saben gaire bé què és, però ja han nascut amb la mili no obligatòria, però vosaltres parlàveu dels insumisos i no havien de desobeir aquests insumisos. I tant. Estem recordant... I van aconseguir coses fent-ho. Estem recordant el que va passar avui fa 25 anys, l'últim dia en què es va emetre l'orquestra, aquell programa amb el Jordi Vendrell, ho estem recordant amb el Josep Murgades i amb el Josep Maria Terricabres, dos dels tertulians que aquell dia van participar en aquell programa en què es van denunciar totes les detencions que s'estaven fent en els moviments independentistes o de l'entorn de l'independentisme just abans dels Jocs Olímpics. Per exemple, sobre això que esteu parlant, el Josep ens envia un tuit que diu: els que teníem alguna cosa a veure amb el CSPC, que és el Comitè de Solidaritat amb els Patriotes Catalans, se'ns van dir amablement que no toquéssim els collons durant una temporada.
És a dir, que efectivament hi va haver com a mínim consigna de, durant com uns mesos previs. Eh? Com se us va dir això? Que això i qui els hi va dir, exacte? Exacte, que ens expliqui més coses d'això, perquè qui va anar a dir-los i què? Doncs això ens hauria de dir el Josep, sí, Josep, que és el que ens ha enviat el missatge, per tant ara estaré pendent de si hi arriba algun missatge de qui li va dir i com li va dir, que no el destorbessin. A més, per l'expressió devia ser un home el que ho va dir, i per tant és interessant. Home, a propòsit d'això, una petita anècdota divertida. Si mai el Jordi Vendrell ens mig renyava, era perquè se'ns escapava alguna paraulota. I deia, és que a mi tant se m'endona, però després m'arrenyen a mi si algú de vosaltres se li escapa un collons, un hòstia, una paraulota d'aquestes. L'única, allò, vaja, remarca que ens feia el Vendrell, que mireu, no segons quines... Paraulotes no, digueu-les molt grosses, però paraulotes no, Paraulotes no, perquè aquí són de la Lliga del Bon Mot. Quan rodàvem cosins germans amb el Ferran Torrent, ens deien, digueu-ne alguna... Però no tantes, perquè per l'horari infantil. Llavors, clar, el Torrent les deia totes al primer minut. No podíem dir res més. No m'heu contestat si creieu que un programa com aquell es podria fer avui i si el dir segons quines coses en antena podria provocar les reaccions que va provocar aquell últim l'orquestra. Home, això caldria preguntar-ho als polítics, als mitjans de comunicació, perquè, esclar, els que hi són absolutament espontanis i esporàdics en aquest món, doncs, en fi, si ens inviten, diem la nostra, però no depèn de nosaltres, oi? Això, que fos possible, no sé, això... Però vosaltres que viviu el programa i que el coneixíeu, no? És a dir, si l'en dèieu de l'alçada d'un campanar cada dia, i llavors a l'enèsima va ser quan es va encarregar el programa, o si... va ser perquè veu tocar un tema especialment sensible en aquells, aquells mesos, no? Va ser perquè vam tocar aquests temes. Clar. Perquè, repeteixo, 3 setmanes abans, vull dir, celebrem el programa número 1000 i brindem pel 2000. I teniu una ploma estilogràfica, que això no ens ha passat mai a nosaltres. Per cap, i alegria, i festa, i confeti, i que bé, i som collonuts. I us conviden a dinar. Es conviden a dinar, tampoc ens ha passat mai a nosaltres. No. Mai de la vida. A tots els tertulians de l'orquestra, que érem una bona colla. Molts. Pues no hi van venir tots, però érem una bona colla, i recordo que entre les altres que hi havia era Elisabet Clara Simón, aquell dinar. Mm-hmm. I ens va fer un petxó de riure, perquè aleshores podíem fumar tot arreu, i ella portava una mena de trastet, que ens el regalava, un trastet petitet, que servia per apagar el cigarret, de manera que no, en fi, no fes massa escandalera, ni el cigarret ni el fum que ens sortia. Però també, en resposta a la pregunta, és a dir, el programa, és clar que es pot emetre, vosaltres, la gent el despenjarà, etcètera, i per tant, en aquest sentit, repetir allò no fa el mal que allò va fer. Per què? Perquè el temps ha passat i les circumstàncies han canviat. Això és un fet. Però, en canvi, el que és molt important, em sembla, és veure encara on hi ha censura. Recordeu que fa quatre dies, cremar la foto del rei era, bueno, un delicte que semblava que havies fet no sé què, oi? I van portar uns nanos a l'Audiència Nacional, perquè això de l'Audiència Nacional també és com el Vaticà del PP, oi? I tots cap allà. Ara, en canvi, qualsevol programa fa burla i explica les amants del rei i es queden tothom tan fresca. Per tant, en algun sentit som més lliures i s'ha obert més la cosa, però en canvi quan es toquen essències, perquè d'essències encara n'hi ha, per exemple la Unitat d'Espanya, aleshores et pot costar doncs presó. Et pot costar presó, i això amb un... O una ministra pot dir que qui salvarà la unitat d'Espanya és l'exèrcit. Això en un país democràtic és impossible dir-ho. Impossible. Ningú no ho entén. Com pot ser que l'exèrcit i no la voluntat del poble sigui determinant? O com pot ser que després d'haver fet un referèndum en què Catalunya va acceptar, malgré moi, va acceptar l'Estatut del 2005, retocat el 2006, que després del poble, 5 o 6 o 7 o 8 jutges decidissin que no hi el fessin malbé. És increïble, us ho dic de veritat, vist amb una mica de perspectiva, dius, estic somiant, estan bojos aquests romans, Això no pot ser de cap manera, i això passa. I repassant l'episodi que va passar l'any 92 i el que va passar amb l'orquestra, aquí sí que potser les noves tecnologies, les xarxes socials, en això sí que ajuden, sí, no? Senyor. És a dir, ara mateix silenciar segons quines opinions és molt més difícil que els anys 90 i si vas més enrere, òbviament, encara més, no? Igual quan parleu de com la televisió va censurar les estelades. Ara almenys tenim Twitter. Sí. Esclar que sí. I el dia 1 d'octubre, al costat de l'urna hi haurà gent fent fotografies, esclar. O quan van censurar és molt interessant. El programa aquell del Mikimoto.
Que tampoc no és que fessin escarni. El 94 va ser una foto, això. El 94, el programa aquell del Miqui Mota, Persones Humanes, traien una foto fixa de la infanta, no precisament la més agraciada, però ves que hi farem. Traien plorant, sí, a càmera lenta, va ser sí, això, eh? Sí, sí, bé, però... I això que dèiem abans, Pujol va demanar disculpes. Ja, i sí, tot i això, però abans també programa líder en audiència i van sacrificar la rendibilitat econòmica de l'audiència als pebrots ideològics. Però abans de la renúncia, diríem, per part de Pujol, recordeu el programa genial, genial, en què Miqui Mota fa programa i té al costat un tio amb gabardina i ulleres fosques i amb els braços creuats al seu costat. Això, per la meva generació, era definitiu. Allò va ser espectacular. Sí. Això és, això pensaves, sí, sí. Això és franquisme. Això és franquisme. Tots els programes del perquè jo tenia un tio d'aquests a classe, quan vaig fer la carrera, tenia un que no sé, pobre, perquè no va fer la llicenciatura, ell perquè ens va seguir durant 5 anys, tant podia haver-ho aprofitat, però un guàrdia d'aquests amb gabardina. Sí, sí. Per cert, el Josep els han contestat, El Josep, recordeu que ens havia dit que els que tenien alguna relació els van aconsellar amablement no tocar els collons durant la temporada, doncs ell diu que li va dir un senyor amb placa i abric de cuiro després de demanar-me la documentació i d'haver-me seguit durant uns quants dies. Quina por, Quina por. Anys 90, No estem parlant dels franquisme, 60, 70, no. Estem parlant d'això, dels anys 90. És que ben bé, no ens ho hem tret de sobre. Tot i que, evidentment, que ningú es pensi que dic que no ha millorat. Jo no vull tornar al franquisme en cap cas. M'estimo més la porqueria actual, diríem, que no pas la porqueria passada. Això és evident. I ara hi ha moltes coses que no són porqueria, que són bones. Diguem-ho tot. Però, malgrat tot, hi ha unes arrels profundes de poca claredat democràtica que espanten. Això, estem parlant de l'operació Catalunya aquests dies. No ha canviat tot tant. Mira, tenim uns oients que no ens el mereixem. Sí que ens els mereixem. I tant. El Jordi Casanovas ens envia una fotografia doble d'unes postals que es van fer amb motiu de la desaparició del programa L'Orquestra. Pel davant hi ha un director d'orquestra, allò agraint, i hi ha la frase "volem que soni l'orquestra", i al darrere i està adreçada al senyor director de Catalunya Ràdio, Lluís Oliva, l'adreça, Avinguda Diagonal 614 08021, això no ha canviat encara, i diu "Anna", un espai en blanc perquè cadascú posés el seu nom, "amb motiu de la decisió presa per la direcció de Catalunya Ràdio per la qual ha quedat fora de programació l'espai de tertúlia l'orquestra, jo, com a contertuli passiu i en defensa de la llibertat d'expressió, demano una reconsideració de la suspensió del programa que entre tots hem fet líder d'audiència. Signatura i un espai perquè la gent pogués signar." Que bo, contertuli passiu. Digníssim. Contertuli passiu, m'encanta. I en Pere Ferrer ens envia també la mateixa postal i després un paper que diu "per la llibertat d'expressió, volem que torni l'orquestra dilluns 26 d'octubre a les 7 de la tarda, concentració a Catalunya Ràdio, Avinguda Diagonal 614, sí, divendres 30 d'octubre a les 10 del matí, concentració al Congrés de Periodistes a l'hotel Fèria Palace." També organitza contertulis passius. I llavors també ens envia una foto d'una carta que Barcelona, octubre del 92, diu "el grup Contertulis Passius hem engegat recentment una campanya, encara en període inicial, però que ja s'ha concretat en unes quantes accions en defensa de la llibertat d'expressió. El primer que ens aglutinà fou la supressió del programa de ràdio L'Orquestra. Després reverem el nou cop en negar-se'ns la publicació d'un anunci al diari Avui en què senzillament volíem fer pública la celebració d'una tertúlia als Lluïsos de Gràcia. L'èxit de la convocatòria en aquest centre cívic, si reuniren més de 400 persones malgrat l'ofegament informatiu que va ser sotmès a la convocatòria, ens ha portat a continuar la campanya de protesta i sensibilització social davant el que considerem una greu manca de pluralisme als mitjans de comunicació catalans." I continua, ens centrem de moment en la denúncia de dos casos concrets a Catalunya Ràdio, al diari Avui. Això, insisteixo, que això és any 92. Escrita en màquina, no és anys 50, ni anys 60, en ple franquisme més dur. No, anys 90, amb democràcia. És que creiem-ho, el poble no es pot vèncer. El poble no es pot vèncer. Hem de tenir molta confiança. Tant de bo tinguis raó amb això. Oh, i tant, la tinc tota. Perdona. Potser, com que ets fora de Catalunya, ho veus més perifèricament, això. Tu estàs aquí a Europa, a Estrasburg, i és veritat que ho veus d'una altra manera. Estàs en contacte amb altra gent. Sí, amb gent més rica, pròspera i feliç. Sí, no? Sí. Nord enllà. Tu ets nord enllà. El Josep ens torna a enviar un tuit en què diu literalment el que li va dir aquell senyor de l'abric, i allò, li va dir "niño, durante unos días no quiero veros, así que no toca los cojones." Mira, és la frase textual. Això és l'any 92, perquè anéssim als Jocs Olímpics, perquè Espanya triomfés. Sí, senyor. Us ho pensàveu, que 25 anys després, per exemple, tu que trobaries el Terri a Brussel·les fent d'eurodiputat? No. Home, a veure, no, però us celebro molt per Catalunya.
Per ell vull creure que també pel Terri, però molta feina, molt d'anar amunt i avall i molt de tràfic el Terri, però jo sí, crec sí, que ho fa molt bé i que doncs, a Catalunya ens va molt bé tenir el Terri allà al mig del cor d'Europa. Sí. Mira, Pep, faig el que puc ara, certament. No m'hauria pensat mai, com ho sé, que sentit, és que seràs bisbe de Sant Sebastià. No m'hauria pensat mai. Doncs avui fa 25 anys, tots dos, juntament amb el Modest Prats i amb el Jordi Vendrell, que era qui doncs, coordinava la tertúlia, participava en aquell programa, l'orquestra. En teoria li quedava una setmana més de programació. A nosaltres ens queden 4 dies després d'avui, acabem divendres, aquell era un divendres, i el següent divendres era quan acabava la programació. Però aquella última setmana no va sonar a l'orquestra, com ens ha dit el Josep Morgades, van posar música. Ho hem recordat avui al Catalunya a migdia, a l'hora en què hagués sonat l'orquestra, avui fa 25 anys, ara estaria sonant el comiat del Jordi Vendrell de l'orquestra. També sé que a Catalunya Ràdio, el dia 29 de juliol, en el programa El Covi s'ha fet gran, que el Santi Carreras farà durant aquest estiu per recordar l'estiu del 92, sí, tot el que va passar en els Jocs Olímpics, també hi dedicarà un dia, el dia 29 de juliol, a recordar aquella persecució de l'independentisme, i també participeu vosaltres dos en aquest... Sí, juntament amb d'altres col·legues. Sí, d'altres companys. Doncs el dia 29 de juliol tornarem a parlar d'aquest molt cas. Molt bé. Josep Maria Terricabres, moltes gràcies per acompanyar-nos. Un plaer. Gràcies a vosaltres. I Josep Morgades també, moltes gràcies. Adéu, Pep. Adéu. Aneu venint de tant en tant. Molt bé, Pau. Doncs dos dels quatre contertulians d'aquell dia. Nosaltres posem avui el punt i final aquest Catalunya migdia especial, recordant el que va passar avui fa 25 anys. Demà...